Amigues i amics, aquest 2018 estem celebrant l'Any Europeu del Patrimoni Cultural, l'herència que hem rebut i que hem de preservar. És una oportunitat única per descobrir i redescobrir la riquesa i diversitat del patrimoni europeu, sigui material, immaterial o digital. Els monuments, els paisatges naturals, les tradicions orals, les pel·lícules o els museus formen part d'aquest llegat cultural. Aquest llegat del passat ens permet mirar el nostre futur sent conscients d'on venim, però també ens marca la responsabilitat de preservar-lo en el present. Aquest patrimoni cultural també inclou, per descomptat, la història i els valors europeus, pau, solidaritat, llibertat i un patrimoni que sovint oblidem però que és genuïnament europeu, molt nostre i que també cal defensar per preservar, la societat del benestar. Són tots plegats els valors de la nostra identitat comuna, un patrimoni immaterial que ha fet créixer la nostra societat i que és una referència al món. Avui, però, aquests valors s'estan posant a prova diàriament. Com a mostra, seguim tenint present la crisi dels refugiats. Què haurien fet els pares fundadors de Gasperi, Monet, Schuman, Adenauer? El que és segur és que no haurien actuat com Salvini. Per això, ens és essencial buscar i enaltir en la nostra societat els valors europeus que tenim avui i corregir els que no tenim. Bàsicament, pel bé dels europeus. Les Le Pens i els Salvinis prou que miren i miraran al passat per carregar-se el present. Avui la Mediterrània ha de tornar a aquell esperit europeu modern, obert i solidari que van fer ressorgir un continent en runes si no vol convertir-se en el taló d'Aquil·les de la Unió Europea. Així doncs, preservem els valors europeus com un dels patrimonis humans més preuats al món, enaltim-los i fem que la nostra societat sigui conscient de la seva importància. Moltes gràcies i fins aviat.